Més coses, perquè Eivissa comença l'edició número 47 de la passarel·la LIB, que enguany es durà a terme a Marina Botafoc. Participen 17 dissenyadors, entre els quals hi ha noms tan coneguts com Piluca Ballarri o Toni Bonet. També hi haurà cares conegudes entre les models, ja que es comptarà amb Toya Montoya i Mireia Canalda, entre d'altres. La passarel·la serà avui i demà, a partir de les 9 del vespre. Els encarregats de presentar-la seran el periodista J. Abril i l'actriu Cayetana Guillén Cuero. Tiene algo que no tiene ninguna otra pasarela, que es que toda esa ropa, esos complementos, todo lo que vamos a ver está hecho aquí en Ibiza y de manera artesanal. Por lo tanto, hay muchísima gente que está detrás de lo que vemos, muchísima gente, muchos oficios a los que debemos el respeto más absoluto. Patricia Perales. Aquesta dissenyadora mallorquina va ser la guanyadora de la segona edició del concurs Futura LIB, que se celebra un dia abans de la passarel·la i en la qual van participar 10 joves promeses de la moda. Patricia Perales va presentar la col·lecció Cat, inspirada en les cases pageses i també en l'arquitectura contemporània. Al certamen es van veure molts contrastos, com els dissenys de Neus Guillén, que representen l'amor i la guerra. Tampoc no va faltar la preocupació pel medi ambient, com mostra la col·lecció de Sara Bauzà, amb materials 100% naturals. Mi colección es un poco el contraste entre un amor romántico que se declaró justo cuando se estaban construyendo las murallas del Ávila. Tengo una parte muy bélica, con polipiel, con algo un poco más duro, y luego tengo la parte más romántica con el tul. Mi colección intenta retroceder y volver a nuestras raíces mediterráneas para así empezar a valorar más la belleza terrenal que nos rodea. I així aconseguir sutilmente un turisme mucho más responsable. Aquest concurs és una gran oportunitat per als joves dissenyadors. És una plataforma brutal i que se merece mucho más apoyo y más auge. No hi ha millor oportunitat que aquesta, que a més presenta 6 looks i al final, vull dir que no, és una toma de contacte. Un dels aspectes que valorava el jurat és la coherència al discurs. Si me convencen allí hablando y veo lo que me han contado, lo veo ahí, entonces, perfecto. La guanyadora va rebre un premi de 2.000 euros en metàl·lic i 1.000 més per promocionar la seva carrera participant en esdeveniments de moda.